Tots els jutges d'Eivissa varen secundar la vaga convocada per l'Associació Professional de la Magistratura, un seguiment massiu que va obligar a suspendre 80 vistes. Els 8 jutges d'Eivissa reclamen més i millors mitjans per impartir justícia d'una forma digna. Reclamen unes condicions similars a les dels jutges europeus, que compten amb el doble de magistrats per habitant dels que hi ha a Espanya. Al conjunt de les illes, el Tribunal Superior de Justícia xifra en un 27% el seguiment de la vaga a tot l'arxipèlag. Dates inferiors a les registrades el passat mes de febrer, quan el seguiment va arribar al 38% dels magistrats de les Balears. Mallorca va viure la jornada de vaga en normalitat, perquè les suspensions de les audiències s'havia comunicat amb anterioritat als afectats. En realidad no es ni más ni menos que la consecuencia lógica de una reclamación que hacemos para todos, en beneficio de todos aquellos ciudadanos, porque en definitiva lo que les estamos pidiendo es que nos ayuden para mejorar un servicio que va destinado a ellos, que es el servicio público. Les principals reclamacions dels jutges de les illes és la dotació de més mitjans humans i materials per fer front a una càrrega de feina que ara mateix, diuen, és inassumible.